La ruta de les Masies. Des del mateix punt final de la ruta dels Molins podem continuar amb la de les Masies per la part alta del terme. La ruta, que transcorre pel mig de bells paisatges, ens acosta a una cruïlla, per on val la pena desviar-se. Prenent el camí de l'esquerra, a pocs metres, trobarem un dels refugis de la Guerra Civil, molt a la vora del que havia estat un camp d'aviació. El bon estat del refugi ens permet fer-hi una visita i comprendre el paper d'aquestes terres en aquella època. Un cop contemplat el paisatge, refarem el camí i la primera casa que trobem és una de les més destacades del municipi. És el mas La Sauleda, de la que se'n tenen notícies a partir del segle XIII. El manteniment i conservació de les masies com a font de vida i riquesa dona al municipi un valor afegit, ja que els seus habitants han sabut compaginar la modernitat sense haver de deixar els seus habitacles d'origen. Travessant un pont que creua l'eix transversal, ens aproparem a un bellíssim bosc de roures enmig de les terres de conreu. Tan bon punt creuat el bosc, veurem a la dreta la casa de l'Aimeric, de la mateixa època que l'anterior. La presideix una esvelta torre fortificada, d'època medieval, construïda per controlar el territori i els possibles agressors. Des de l'Aimeric ens dirigirem al Turó de Sant Marc. Un cop a dalt presideix el turó l'Ermita del Sant, documentada al segle XVI, però que ha anat patint reformes, ja que els desperfectes dels llamps i de la Guerra Civil han fet que en l'actualitat no conservi cap element antic. L'esplanada de Sant Marc mereix una parada, ja que és un autèntic mirador de la plana i dels pobles de l'entorn. Descendint el turó pel mateix camí de l'anada, retornarem a la cruïlla de l'Aimeric i, continuant pel camí enmig del bosc, trobarem a la dreta una altra de les masies nobles, la del Llió. És una gran casa datada del segle XIII. A continuació, i ja en direcció al poble, trobarem el Mas Pons, amb la típica estructura de masia catalana, encara que darrerament ha estat reformada. Els turons de margues grises típics de la plana ens acompanyen tot el camí que queda fins a l'entrada del poble. Els treballs del camp, que se succeeixen sense interrupció al llarg de tot l'any, donen compte del pas de les estacions.